Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694 49 14 59 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. En surt al barri del Palau de Sant Andreu de la Barca per un incendi. Els bombers de la Generalitat hem rebut l'avís d'un incendi d'habitatge quan passaven 2 minuts de les 2 del migdia a Sant Andreu de la Barca, exactament al carrer Parc Vall de Palau, al número 15. Els mateixos veïns són els que en una ràpida intervenció han apagat el foc. I hem anat amb 4 dotacions dels bombers. Es tracta d'un pis, cremava únicament el balcó i no hi havia ningú a l'interior. Ha sigut molt poca cosa. La tasca principal ha consistit en revisar tot l'immoble i acabar de ventilar. Com dèiem, l'incendi estava centrat únicament al balcó de l'habitatge. Al lloc s'han desplaçat, a part de les 4 unitats de bombers, una unitat de policia local, una unitat del Servei Mèdic d'Emergències i 2 patrulles de Mossos d'Esquadra. Per sort, no s'ha de lamentar cap dany personal. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.